A la Comunitat Valenciana, d'on ve l'aigua que ix per la aixeta? On va l'aigua que desapareix pel desguàs? Obrir la aixeta i veure com aigua neta i a pressió ompli la pica i després desapareix és per a nosaltres un acte normal, senzill, ràpid i quotidià. Però no és habitual en molts llocs del món. Al voltant de 1.100 milions de persones, un 18% de la població mundial no tenen accés a fonts d'aigua segures. A nosaltres, els habitants del primer món, ens costa imaginar-ho, perquè tenim molt assimilada l'aigua corrent. Considerem molt normal que ens duguin l'aigua a casa, que puga eixir en abundància quan obrim l'aixeta i que, a més, siga bona per a beure. Però, en general, desconeixem el funcionament d'este cicle i no ens adonem de la seva importància fins que un dia obrim l'aixeta i no eix ni gota, o quan les clavegueres s'han obstruït i comença a brollar aigua bruta al carrer. És molt difícil fer-se una idea de com s'articula la xarxa de canonades que fan possible l'abastiment i el desguàs de l'aigua, perquè totes estan amagades a la vista, davall terra o entre parets. A més, les estacions potabilitzadores i les plantes depuradores estan tan allunyades de les nostres cases que ens costa relacionar-les amb este cicle que ens abasteix. També succeeix amb el medi natural d'on s'extrau l'aigua. La majoria de la gent no sabem d'on prové l'aigua que bevem. I pensem que obrim l'aixeta i l'aigua està ací. Tot però, la falta d'este cicle urbà de l'aigua en el passat va generar problemes molt greus a la població. En quan havia entrava la peste o entrava el còlera, pues en València la gent se moria, però les epidèmies era una detrás de la otra. La qüestió era l'aigua, claro, porque sacaban el agua del pozo y todas las filtraciones del saneamiento, que sí tenía saneamiento, en cambio sí tenía alcantarillado, pero todas las filtraciones del alcantarillado, todas las filtraciones de todos los usos, percolaban al freático, que estaba a lo mejor a 3-4 metros de profundidad, y se las volvían a beber. Llega conocimientos a Valencia del higienismo del siglo XIX, que se fomenta fundamentalmente en Inglaterra y en Francia. Entonces, esas ideas llegan aquí en Valencia. Fue el canónigo Lillán, el que movió las influencias para que se promoviera desde los poderes públicos la construcción de un sistema de abastecimiento. És en l'època de l'expansió de les barriades i de la indústria quan sorgeix la necessitat d'abastir les grans ciutats amb aigües tractades amb un sistema previ de potabilització per a preservar la salut pública. I es construeixen també les xarxes de clavegueres per a les aigües residuals. Tot i que a les ciutats, on hi havia horta, s'utilitzaven les séquies de rec com a clavegram per a evacuar les aigües negres de la ciutat. Però la idea de construir una depuradora aquí en España no se introduce hasta los años 60. Hasta la Solución Sur no se introduce la idea de una depuradora en Valencia. Hasta entonces se consideraba aceptable el que las acequias de riego cumplieran también la misión de recoger los residuos urbanos. La séquia de Foc i Sang, o la séquia de Robella, que regava l'espai entre la ciutat i el mar, entrava dins de la València àrab pel punt més alt. I es dividia en una sèrie de ramals que anaven a les cases, als horts, a les adoberies, per a cobrir les necessitats d'aigua menys la de beure. Tota aquesta aigua es repartia per la ciutat i la replegava el fossat de la muralla a través de la séquia del Vallvell, que avui és un dels col·lectors principals de la ciutat i discorre pel carrer del Comte de Salvatierra. Ahí ha venido el gran problema de Valencia, porque claro, la red de saneamiento estaba concebida a base de las acequias. Entonces, ha costado un proceso larguísimo, de 4 décadas, el lograr separar las acequias que circulaban por dentro de la ciudad del saneamiento y poder llevar el saneamiento a una depuradora. Las ciudades que han crecido sobre huerta, todas han tenido ese mismo problema. Las ciudades que han crecido sobre secano, no, evidentemente. El viatge que recorre l'aigua des de rius a la ciutat passa per diverses fases. S'emmagasema primer en els pantans, on passa a ser un recurs regulat. Després es canalitza fins a les plantes potabilitzadores i d'ací als grans depòsits municipals. El treball de dur l'aigua des de la font natural fins als grans depòsits municipals
rep el nom de gestió de l'aigua en alta i és l'administració pública la responsable del seu funcionament. Salvo que ellos hayan hecho una cesión y hayan organizado un ente supramunicipal. En algunos casos ese ente fue creado desde la administración, como es el caso de la Mancomunidad de los Canales de Alta Ibilla, que en realidad coge tres provincias. Albacete coge toda la provincia de Murcia, más luego coge casi todo Alicante. Lo genera Alfonso XIII para darle agua a la base naval de Cartagena. Y hoy ese abastecimiento juntará 2,5 millones de habitantes, ¿no?, en un solo abastecimiento. La área metropolitana de Valencia pues también es 1,4 millones de habitantes o 1,5 millones. Son los dos grandes abastecimientos que tiene la Comunidad Valenciana. Y el resto de los pueblos cada uno va por su lado, con su pozo. Avui dia, per exemple, la província de Castelló beu 200% d'aigües subterrànies. En València, pràcticament és al revés, és a dir, pràcticament el 100% és superficial, perquè, bueno, quasi tot beu més del Xúquer i de Túria. En els pobles no, per exemple, si tu te'n vas als pobles de la Safor, als pobles de la Ribera, doncs lògicament és quasi tot pou, perquè no hi ha plantes potables a hores. Te'n vas a Alacant i a Benidorm, i quasi tot és superficial, via els canals de Taivilla, i inclús via Tajo Segura. Diguem que tu, així com per exemple en països de nord-est d'Europa, com pot ser Dinamarca, doncs 100% és la via subterrània, així en la Comunitat Valenciana jo crec que tenim un poquet de tot. És a dir, en el nord, la via subterrània, és a dir, Castelló, València, Alacant, més superficial que subterrània. El cas de Benidorm i el Consorci de la Marina Baixa és un cas exemplar d'abastiment a la ciutat amb la cessió de les aigües dels regants a condició que la ciutat els torni l'aigua depurada amb cost igual a zero. Està estudiat en tots els llibres de polítiques d'aigües a escala mundial i s'ha aconseguit perquè hi ha uns objectius comuns a tota la comarca i a tots els municipis. El sistema de la Marina Baja es un ejemplo de organización y de reutilización del agua, porque en estos momentos toda el agua va al abastecimiento. Claro, como el abastecimiento se depura y aparte a Benidorm le llega agua de otros orígenes de fuera, el agua se depura y se reutiliza toda. Entonces se ha invertido el ciclo. Es decir, primero va el agua al uso urbano y luego la usan para regar. Per a garantir una aigua potable que complisca totes les condicions sanitàries d'higiene i de salubritat, a l'aigua superficial que s'extrau dels rius se li lleven les impureses en les plantes potabilitzadores abans de distribuir-la per la xarxa pública per a l'ús domèstic. Les plantes potabilitzadores, fundamentalment, el que fan és filtrar, quitar sòlids en suspensió, però no fan tractament químic en general, més que una desinfecció. La major part dels contaminants en les aigües superficials estan adherits a les partícules. Llavors, el que es fa és, com dic, decantar, filtrar, clarificar i, al final, clorar. Amb les aigües subterrànies dels aqüífers, la filtració es fa per un procediment natural i el procés de potabilització és més simple. Només es clora l'aigua per eliminar qualsevol possibilitat de contaminació biològica. El cloro se pierde por evaporación, entonces el agua del grifo, cuando uno coge la jarra de agua para beber, la deja en una jarra y la deja en la nevera, el mal gusto desaparece, se ventila y desaparece. Un altre trajecte que fa l'aigua en el cicle urbà és el que discorre dels dipòsits municipals a les cases particulars i les fonts públiques perquè es puga consumir directament. La responsabilitat de gestionar este trajecte és dels ajuntaments de cada municipi i s'anomena gestió de l'aigua en baixa. Avui en dia, molts ajuntaments cedeixen esta gestió a empreses privades especialitzades que s'encarreguen del subministrament i de la facturació dels rebuts de l'aigua. Quan utilitzem l'aigua en les cases, li afegim elements que l'embruten i la fem inservible per altres usos. Des de casa, l'aigua recorre un altre trajecte del cicle urbà. Passa al clavegueram municipal, que la condueix a uns grans col·lectors que arrepleguen totes les aigües residuals de la ciutat i les envien a les depuradores. En les plantes depuradores d'aigües residuals se separen tots els elements que s'han afegit a l'aigua quan s'ha utilitzat mitjançant una sèrie de processos de filtració i sedimentació, dels quals en resulten dos productes. D'una banda, el fang residual, que o bé s'incinera o bé es barreja amb compost orgànic per a fer adobs agrícoles. D'altra banda,
i Jaiguaneta apta per a diferents cultius i també per a retornar-la al medi natural en condicions semblants a les que tenia quan es va extraure. S'arriba així a tancar el cicle hidrològic urbà. Alicante y toda la zona sur de la comunidad, sobre todo, se puso muy pronto las pilas y empezó a montar las grandes depuradoras, plantas depuradoras, desde el año 80, que empieza el primer director, plan director de saneamiento. Els majors volums d'aigües residuals depurades es produeixen allà on hi ha grans aglomeracions urbanes. Alacant, Castelló de la Plana i València, seguides d'algunes poblacions de la Safor, de l'Alcoià i el Comtat. En conjunt, un 71% de les aigües depurades presenten la qualitat adequada. La responsabilidad de la depuración de aguas corresponde en principio también a los municipios. Lo que pasa es que en muchos casos la explotación de las depuradoras, como es muy tecnificada, en muchos casos también se da por concesión a otras empresas. Per poder netejar l'aigua i reutilitzar-la després, aquestes plantes han de seguir tres fases de depuració. Primer, la fase física mitjançant diversos filtres on se li lleven a l'aigua els elements d'una certa grandària, com arenes o qualsevol objecte que hi sure. A continuació, ve la fase química, que fa que l'aigua no estiga tàrbola. Finalment, està la fase biològica, o el que s'anomena tractament terciari, que elimina tots els elements orgànics que li puguen quedar. Com s'hi ha assenyalat, una vegada neta, l'aigua es torna al medi natural. Però és important la localització de la depuradora perquè l'aigua es puga reutilitzar. El problema que tenemos aquí con la reutilización es que el agua para reutilizar está donde no toca, donde no hace falta, cuando no hace falta y en el sitio donde es más cara. Para reutilizarla tenemos que impulsarla hacia arriba y nos cuesta una barbaridad de impulsarla. No solo eso, la reutilización solo puede ser agrícola. Entonces, el agua de invierno, ¿qué hacemos con ella? En febrero, las plantas no necesitan agua. Entonces, el agua de la depuradora, después de tratada y todos los tratamientos, ¿qué hacemos con ella? No la podemos guardar en los embalses, pues los de los embalses lo vemos. Y además tendríamos que enviarla 70 kilómetros río para arriba. Imposible. En Benidorm y en Alicante, las depuradoras se construyeron más tarde que aquí en Valencia y porque allí ya hacía falta la reutilización cuando se construyeron, ya se pensaron reutilizándolas. Mientras que Pinedo aquí se construyó hace 50 años cuando no habían los problemas que hay ahora de existencia. Pero claro, tampoco nos evitamos los bombeos. Es decir, que el agua residual de Alicante o de Benidorm hay que bombearla. En el caso de Benidorm, la Sierra Helada, que está bastante alto. Y luego de allí ya va por gravedad. Es decir, la altura de bombeo no nos la vamos a quitar de ninguna manera. Una cosa es que bombeemos agua sin depurar y tengamos la depuradora en alto, o que después bombeemos porque el saneamiento solo puede ir cuesta abajo. Els usos que li donem a l'aigua són molt diversos. La quantitat que consumim està condicionada pel nivell de vida i els hàbits d'higiene personal. I tot ho fem amb aigua potable, és a dir, una aigua en la qual s'ha fet una inversió econòmica i energètica. Així estem consumint en torno, en brut, 200 litres d'habitant i dia, 140-150 o millor, perquè el 25% se pot perdre en pèrdues d'això. Una família que són 4 persones, o 3 persones, què és el que és, si s'utilitza amb racionalitat, 100 litres d'habitant i dia? Correcte, no fa falta més, si ho utilitzes bé. Estem parlant de 400 litres per vivienda. Multiplicat per 30 dies, són 12 metres cúbics més. Hoy en día, el consumo urbano, la gente ya tiene unos niveles que son más que suficientes. Todo el mundo, prácticamente todo el mundo se ducha una vez al día, lava X veces a la semana, usa los aseos un número de veces fijo. La diferencia de unos municipios a los otros los da el sector servicios y la industria, la pequeña y mediana industria que haya metida dentro de la ciudad. A poc, els ciutadans anem conscienciant-nos de l'escassesa d'aigua que hi ha i de les conseqüències que això té. També els organismes oficials donen suport a este canvi de mentalitat fent campanyes de sensibilització. Així, comencen a albirar-se actituds i hàbits en la higiene personal que incideixen en l'estalvi d'aigua a casa. Una de les metodologies que ara s'està utilitzant para reducir el consumo de agua potable y reducir costos es la doble red.
ya se está implantando en muchos sitios. Por ejemplo, aquí en la Universidad Politécnica, los edificios nuevos tienen doble red. El agua de los sanitarios, de los lavabos, etcétera, etcétera, es agua de pozo en algunos de los edificios. Es agua de un pozo que tiene la universidad. Alguien en això sí que podem alçar el dit com una cosa positiva és València, que té dues xarxes, una per al regadiu i per al baldeig de les ciutats i l'altra per a la boca. Això està molt bé perquè, en principi, bueno, pues, per a regar no té aigua potable. Jo crec que en Espanya aquest exemple és absolutament pioner. Normalment les ciutats tenen un únic subministre i a més és un poc curiós que tu, per a tirar de la cadena del vàter, exigeixes unes cavitats d'aigua de boca que dius, home, no pareix que faci falta per este menester la cavitat que siga per veure, no? A Europa, el que està començant a fer-se és una doble xarxa per a la recirculació de l'aigua als domicilis. D'aquesta manera, l'aigua de la rentadora i de la dutxa no es tira directament, sinó que primer passa per la cisterna del vàter. És una solució que estalvia molt, però és cara perquè requereix una inversió major. És una bona pràctica, sobretot ahorraria mucho dinero a los contribuyentes y a los, en gestión y ahorra también, por ejemplo, costos de tratamiento. No tendrías que depurar cantidades tan grandes de agua. Desde el punto de vista ambiental, es muchísimo mejor. Porque tú le das una reutilización al agua antes de depurarla. Con lo cual ahorras costes de depuración y ahorras vertidos y ahorras de todo. Però no basta fent que els ciutadans estalviem aigua. La xarxa d'instal·lacions que distribueixen l'aigua té unes canonades que, en molts casos, són centenàries. Això en minva l'eficiència i s'hi generen pèrdues a conseqüència de les fuites. Com estan soterrades, no ens adonem plenament del problema. Jo te puc assegurar, i tinc dades de dades concretes d'auditories que han fet, que el percentatge de pèrdues a la Unitat Valenciana, de pèrdues reals, és un 30 o 35% en mitja, i de pèrdues aparents, un altre 15%. És a dir, jo crec que el marge de millora és com a mínim el 50%. A les companyies, l'òbvia que perden és més barat deixar la pedra que canviar el tubo. I llavors diuen, per què tinc jo que canviar el tubo? Si l'òbvia que val segueix, és més barat. I jo, si sóc enginyer d'una companyia d'àvia, n'hi ha un concepte que es diu el punto económico de fugas, el nivell óptimo de fugas. I això, en els preus que tenim a Espanya, és un 30 o 35%. És a dir, que estem perdent l'àvia que tenim que perdre. Per què Alemanya té un 4 o 5% de pèrdues? Doncs perquè convé canviar els tubos. Haría falta más inversiones en infraestructura. Lo que pasa es que eso es un círculo que es muy difícil de romper porque tropezamos con que los municipios no tienen capacidad económica. La explotación se paga, los costes de inversión no. ¿Eso qué quiere decir? Bueno, pues que en general, todos los municipios en general en España, pues no están haciendo las inversiones necesarias para esa renovación. Eso lo pagaremos algún día en forma de roturas, fugas y tener que hacer las cosas, digamos, tarde y a remolque. Pues moltes tuberies són centenàries i haurà que pensar en canviar-les perquè ja no donem més de si. Si tu no repercutixes en el rebut tots aquests costs d'amortització de la infraestructura, pues el preu és el que és. Tenemos unos servicios en general muy baratos, ¿no? El agua en España, el agua urbana es muy barata, pero también tenemos un agua de muy mala calidad. Tenemos el agua que pagamos, tenemos poca presión, muchas averías, etcétera, etcétera. Es decir, normalmente en Europa se paga mucho más, ¿no? Y por el agua urbana, ¿no? Pero también se hacen esas inversiones. El agua no es lo que vale es todo el sistema, y tú no repercutes la depuradora, pues el rebut és el que és. Llavors això nosaltres li diem el principi de recuperació de costs. I llavors tu tens unes infraestructures extremadament costoses, és a dir, la presa de Tous és caríssima, el trasbassament Júcar-Túria és molt car, són 40 quilòmetres de canal, la planta de Picassent per depurar és molt cara, els tubos són molt grans i molt cars, les serveis de distribució, el drenatge, la depuradora, tot això ve pagant tot l'estat. Al final què repercuteixes al rebut del ciutadà? Doncs simplement l'energia, és a dir, les bombes que se posen en marxa i van a doble i tot. Hay toda una serie de financiación que el ciudadano
no percibe. Lo que percibe es lo que le cobra en el recibo la empresa de aguas. Entonces, quizá estamos acostumbrados a ver que nos cobran por un servicio y que nos parece caro. Pero realmente, si fuéramos capaces de entender lo que hay detrás de todo esto, entenderíamos que no es cara el agua. Y más si tenemos claro que nos podemos quedar sin ella. Y embotellar está disparada. Yo no sé si algú ha fet números, però ja us ha fet. I avui en dia els espanyols se gasten més diners en embotellar que en pagar via les companyies d'àvia. Fija't tu, i va avui embotellar des que anava al supermercat i puja't al piso 10 i va a te s'aprofita per dutxar-te, per llevar vajilles, la lavadora, per beure, per tot, i sin embargo és més cara ja l'aigua embotellar. Mentre està pagant l'Estat, paguen tots els ciutadans d'una manera adíquota el rebut d'àvia. Entonces, si jo sóc estalviador d'àvia, paga el mateix que tu, perquè s'està pagant via l'IRPF, via els pressupostos generals de l'Estat. Si tú tienes que aprovechar mejor el agua, ahorrarla, sacarle mayor beneficio, tienes que poner en marcha una serie de tecnologías y de mecanismos que ahora mismo no estamos aplicando. Con lo cual, eso es un coste. Y lo que diu la directiva Marco, y lo que diuen els alemans, y lo que diu la recuperació de costs, és que si jo gaste molta via, que me repercutixen aquests costs. Un objectiu d'obligat compliment que planteja la directiva Marc de l'Aigua és el principi econòmic de recuperació de costos per la construcció de les obres d'infraestructura de l'aigua, com són les depuradores, potabilitzadores, desaladores i tota la xarxa de canonades. Un principi que obliga a finançar aquestes instal·lacions a l'usuari i que fa desaparèixer progressivament les subvencions estatals. La pràctica diària demostra que el baix cost de l'aigua provoca una tendència a malbaratar-la, a no incentivar l'estalvi. Dona suport a qui més gasta i no ajuda a prendre mesures de reutilització quan convé. El primer metro cúbic va el mateix que el metro cúbic que fa 100. Llavors, què passa? A mesura que jo gaste més aigua, m'és més barata. Per què? Perquè jo tinc un cost fijo, que és per tindre la comesa, correcte, i un cost variable, que és tants metres cúbics, tants gaste. Si el primer metro cúbic de cost variable va el mateix que 50, si jo gaste 50 metres cúbics, repercutix els costs fijos entre 50. Si jo en gaste 10, repercutix els costs fijos entre 10. Com el cost del metro cúbic és el mateix, el que fa 10 que el que fa 50, jo, a mesura que gaste més aigua, m'és més barat el metro cúbic. Això, evidentment, és el que no pot ser. Això és absolutament insostenible. L'estalvi d'aigua als habitatges particulars no està incentivat des del punt de vista econòmic. Una cisterna de vàter té entre 6 i 12 litres. Suposem que siga 10 per a fer números redons i per mitja. Quantes vegades estires tu la cisterna de vàter en ta casa? Doncs home, no ho sé, ja ho millor, al cap del dia són 5-6 vegades 60 litres per persona. Del 180, 60 litres són de cadena. Però aixina. Si tu reutilitzes, automàticament es passa de 180 a 120. Ja està, aquesta diferència. Llavors, què és el que passa? Que per reutilitzar, l'aigua que ve de la dutxa, has de filtrar una miqueta, has de posar una altra bombeta i has d'anar a la cisterna de vàter en un doble circuit. Tot, però, amb el preu que avui en dia es paga en el rebut de l'aigua domèstica, econòmicament no compensa fer una doble instal·lació, encara que el consum siga alt i tinguem problemes d'escassesa d'aigua. Perquè val més diners la instal·lació que tota l'aigua que s'estalvia. Està clar que per tirar de la cadena de vàter no fa falta aquesta cavitat d'àvia. País de menester. Disposar d'un cicle urbà d'aigua en condicions ens permet tindre un nivell de vida que, ara per ara, només es coneix en els països rics d'Occident. Tres fenòmens ho fan possible. Que ens duguen l'aigua a casa i amb un gir de canell ens isca de l'aixeta amb bona pressió. Que eixa aigua que fem servir, quan s'embrute, desaparega del nostre entorn sense cap esforç. I, finalment, que eixa aigua que bevem no ens contagia cap malaltia ni siga causa de mort. Unes raons suficients com perquè valorem el cicle urbà de l'aigua, el conservem i el millorem. Fins on estem disposats a respondre per la millora del subministrament de l'aigua potable i la neteja del medi ambient en termes econòmics?